Hola, el meu nom és Cristina Vidal i us presento el següent vídeo, 10 consells per entrenar la memòria. El primer consell és: cada dia entrena la teva memòria. Dedica un temps a entrenar la memòria, sigui un minut, 5 minuts, una hora, el que puguis. Es recomana que en la mesura del possible estableixis un moment del dia a dia per aquest entrenament i així facilitar que es converteixi en un hàbit saludable. Segon consell: coneix la teva memòria. Abans d'iniciar pròpiament el pla d'entrenament de la memòria, és important conèixer el seu funcionament. Busca llibres, articles, documents a la xarxa que t'expliquin el seu funcionament i com es produeix l'acte de memorització. Tercer consell: sigues ordenat i sistematitzat. L'ordre facilita que guardem la informació, però també la seva recuperació. És per aquest motiu que procura ser ordenat, organitzat i seguir una mateixa seqüència per facilitar l'entrenament de la memòria. Quart consell: evita les distraccions. Quan realitzis qualsevol activitat, procura centrar al màxim la teva atenció. La memòria i l'atenció són dues funcions cognitives interrelacionades. Per aquest motiu, presta atenció per a facilitar l'entrenament de la memòria. Cinquè consell: utilitza el sentit de l'humor. No el perdis. Mantén un bon estat d'ànim. És essencial per tenir una bona salut mental i promoure un bon entrenament de la memòria. Busca moments del teu dia a dia per riure i passar-t'ho bé. Sisè consell: dedica temps a la repetició. La repetició és una estratègia, com ara l'associació, l'elaboració, la visualització o la categorització. Amb el pas dels anys, utilitzem menys l'estratègia de repetició, i aquesta és una bona estratègia. Per tant, recupera-la en la teva quotidianitat. Setè consell: cuida la teva salut. Per fer un bon entrenament de la memòria, és important tenir uns hàbits saludables i un bon estat de salut. Revisa la teva vista, la teva oïda, tingues uns bons hàbits alimentaris, de son, de descans. Realitza activitat física de manera regular, gestiona i regula les teves emocions i fes que tots aquells hàbits i accions per a garantir una bona promoció de la salut. Una bona salut facilita un bon funcionament de la memòria. Vuitè consell: posa moviment i color. Si vols memoritzar una nova informació, canta-la, tarareja-la, visualitza-la en forma d'anagrama. En definitiva, posa-la en moviment i color. Amb aquesta fórmula et serà més fàcil guardar la informació a la teva ment i recuperar-la quan ho desitgis. Novè consell: sigues creatiu. Busca cada dia una nova activitat per entrenar la memòria. Defuig de la rutina de l'entrenament i busca activitats que suposin un nou repte. La pràctica, la creativitat i el passar-s'ho bé han de ser un trinomi per a fomentar l'entrenament de la memòria. I l'últim consell és: posa en pràctica els consells anteriorment dits en el teu dia a dia. Recorda que qualsevol canvi significa dos passos endavant i un enrere. Per tant, encoratja't i estableix un pla realista, diari i quotidià. En definitiva, si vols millorar la teva memòria, dedica cada dia un temps i busca activitats en què t'ho passis bé i promoguis la creativitat. Tots aquests consells parteixen d'aquests documents. Per la meva part, agrair-vos la vostra atenció i dir-vos que estic a la vostra disposició a través del correu electrònic cvidal@pereterres.org.
Fins aviat!